Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club, i aquest cop us parlaré de l'Isekai, les aventures en universos alternatius. El subgènere Isekai es pot dividir en dos tipus. L'Isekai Ten, on s'envia l'heroi a un univers paral·lel on ha de buscar la manera d'arreglar els problemes d'aquest lloc per poder tornar a la seva llar, i l'Isekai Tensei, on el protagonista mor en el seu món original i reencarna en una realitat alterna. Els orígens de l'Isekai poden ser rastrejats 200 anys enrere, amb autors que van parlar sobre viatges espirituals a altres mons de la mà de déus o dels seus propis somnis. El punt d'inici modern del gènere es troba al 1979, amb Isekai no Yuushi, l'heroi d'un altre món, de Haruka Takashio, que establiria el que avui s'entén com Isekai. Altres exemples moderns del gènere són Alice Series, de Ryo Nakahara, Ekus, de Hitoshi Yoshioka, o El Azar, de Hideyuki Kurata. L'any 1983 va triomfar a la televisió un show infantil anomenat Manga Aesop Monogatari, on un noi era transportat a un món de fantasia i lluitava per tornar a casa. Molts dels creadors de manga actuals japonesos estan familiaritzats amb aquest títol, encara que no és molt popular fora del Japó. Amb l'arribada d'internet, el gènere es converteix en un dels més presents a les llibreries japoneses. Un culpable d'aquest auge és Narou, una plataforma web on escriptors afeccionats poden compartir gratis les seves creacions originals amb els lectors. De gran popularitat amb novel·les i relats curts de tots gèneres, en els últims anys Narou i altres pàgines web similars, com Siosetu, Kakiyomu o Alphapolis, han estat una font inesgotable d'autors i obres per nodrir les editorials japoneses, que així poden apostar sobre segur fitxant autors que hi han demostrat tenir certa complicitat amb el seu públic. Qualsevol pot escriure i fer arribar als altres les coses que realment li interessin. Això es cristal·litza particularment bé en un gènere, l'escapista com definició, que és l'Isekai, que consisteix en convertir-se en algú en un altre món. L'any 2000 aquest gènere va guanyar popularitat mundial amb l'estrena de l'anime de Inuyasha, de Rumiko Takahashi, on una noia moderna era transportada a través d'un pou al Japó feudal, on hi havia màgia, monstres i sacerdoteses amb veritables poders. Aquest reconeixement es va veure recolzat també en els videojocs, especialment en el gènere RPG, Role Playing Game, que va generar una gran onada de fanàtics dels mons de fantasies, portant a naixements de sagues com Hack, inspirant, a més, un munt de títols amb mons JRPG com a base. Jocs com Dragon Quest o Phantasy Star Online van obrir camí al gènere Isekai inspirat en videojocs, portant nous títols com Sword Art Online o Log Horizon. Altres títols molt coneguts els darrers anys són Re:Zero, No Game, No Life o Overlord. També podem parlar de Konosuba, una paròdia del gènere molt popular, de Juniko Kuki o de Shinsei Dunbain. Altres obres que han tingut la seva popularitat aquests temps són Gate, l'heroi de l'escut o la visió de Scalflowne. També hem de parlar dels anys 2000 de tot un seguit de sèries, de novel·les i d'animes al voltant de Zero no Tsukaima, molt populars. Altres obres clàssiques són Kyokara Mahou o Dog Days. El gènere s'ha tornat tan popular que el 2016 un concurs japonès d'històries curtes va prohibir totes les que tinguessin temàtica Isekai, i l'editorial Kadokawa va prohibir el 2017 les històries d'aquest gènere en el seu propi concurs de novel·les d'estil anime. Així que ja ho sabeu, ara teniu una veritable allau d'Isekais per gaudir, tant en animes, en mangas o en novel·les lleugeres i fins i tot en jocs d'ordinador. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic. De part del personal de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat, cuideu-vos i bona sort.